Bon dia, veïns, fallers, amics, tots. Vull agrair-vos la vostra presència i el vostre recolzament. Avui és un dia molt important. Des d'ací vull convidar-vos, junt a Anna i a Ximo, a gaudir de la festa més gran del món. Des d'ara i fins el 10 de març compartirem dies de festa, il·lusions i alegria. És el moment de deixar a un costat els problemes i les preocupacions i gaudir tots de tot el treball d'un any fet per aquesta comissió. En el record tenim a aquells que estan al cel. Ells és el que prenen de pólvora, colors i fum. En el seu llegat esperem iniciar aquesta festa de la defensa, que només retrata els dies de punta, i de la qual en un any jo tinc l'honor de representar a tota la comissió infantil. Ser valenciana és un orgull, ser faller major infantil un somni. Visca les Falles, visca la Falla Xúbila del Cabanyal, visca València! Veïns i veïnes, fallers i falleres, per fi ha arribat el dia que tots estaven esperant. El dia en el que podem dir que els carrers comencen a fer olor a pólvora i les nits ja tenen color a festa. Estem desitjant que arriben les nostres falles i anar a replegar junts els 2 minuts que ja guarden en l'exposició. Arriben dies d'alegria, diversió i emoció, disfrutar de la nostra gran festa gran. Per això us convide que junt a Ximo, Maria Ángeles i a mi disfrutem a tope d'aquestes falles. I ja a soles puc dir-vos que visca les falles i la falla just Pilar Mercat del Cabanyal.